El de Montjuïc és el cementiri amb més sepultures de la ciutat. L'arquitecte Leandre Albareda va construir aquesta necròpoli el 1883 amb l'objectiu de solucionar la manca d'espai que tenia un altre cementiri de la ciutat, el de Poblenou. És el cementiri segurament on trobarem més història de la ciutat de Barcelona, no únicament per les persones que hi ha enterrades, sinó també per les persones que van ajudar a fer gran aquest cementiri, escultors, arquitectes, pintors, orfebres, és a dir, tots ells formen part de la història de Barcelona i tots ells d'alguna manera estan representats en aquest cementiri de Montjuïc. Una de les personalitats més importants de la ciutat està en aquesta tomba, és Ildefons Cerdà, i va morir a Cantàbria el 1876 amb greus problemes de salut i econòmics, però les seves restes no van ser traslladades a Barcelona fins passat un segle, d'aquí que la seva tomba sigui tan nova. Bé, la tomba del Ildefons Cerdà que veiem és una representació del que és l'Eixample de Barcelona, la seva forma quadriculada, amb carrers, amb el que és la mateixa diagonal, en forma doncs, precisament desbiaixada, i bé, inclús tenim doncs, també la seva firma. Aquí també descansen les restes de la família Ametller, que tenen un panteó monumental en forma de capella neoromànica, o els de la família Batlló. Els mussols és una escenografia típica del cementiri, el musou i el roche d'arena. Són molt representants amb el cementiri, estan en tota la iconografia que té a veure amb la mort. De fet, el que representa és que la mort normalment doncs, ve de nit o ve a contrapeu. Precisament pel gran nombre de personalitats que hi ha aquí enterrades, com ara Francesc Cambó o el pintor Santiago Rusiñol, Cementiris de Barcelona vol donar a conèixer aquest espai als barcelonins i als turistes. Per això ofereix tres tipus de rutes guiades.